Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui, aquest matí de dimarts, volem parlar de gastronomia amb el pretext de la concessió dels Premis Sol que atorga Repsol als millors restaurants del nostre país. En aquest cas, en aquest 2022, només 4 restaurants de la demarcació de Tarragona han obtingut aquest reconeixement i 2 són a la ciutat de Tarragona, el restaurant Acu i el restaurant El Terrat. Avui en volem parlar precisament amb el xef del restaurant El Terrat, el jove Moja Quash. Moja, molt bon dia. Hola, molt bon dia. I moltes felicitats. Moltes gràcies. Què suposa aquest reconeixement? Bueno, és un reconeixement a la feina que fem al restaurant, a l'equip, que portem uns quants anys fent la cuina que ens agrada, no? I apostant pel producte de proximitat, apostant pels pescadors d'aquí de Serrallo, per la pagesia que ens envolta a tota Tarragona, no? Pobles com Riudoms, Valls, inclús tenim algun pagès de Callar que ens baixa vegetals collits del mateix dia, no? I a partir d'allà fem una cuina creativa mediterrània, no? Jo crec que suposa un reconeixement a tot això i a tota aquesta gent, no? que participa d'alguna manera en el projecte del Terrat. Mm-hmm. 4 anys, no? De trajectòria, sí. Al Terrat? Sí, sí. Com sí. Va arrencar l'aventura? Per què el 2018 el Moja decideix fer-se càrrec d'un restaurant que ja havia tingut una altra etapa, per cert, de molt de prestigi, no? I de molt de reconeixement, sí, a Tarragona? Sí, bueno, jo crec que com tot cuiner, no? Comencem des de molt baixet, no? I anem aprenent, després anem viatjant i no parem d'aprendre, encara segueixo aprenent, no? Però hi ha un moment en la vida en què tens la il·lusió i vols engegar un projecte personal, no? I el 2018 va arribar aquest moment, no? Podria ser el 19 o el 17, però en el 18 va ser el moment. Mm-hmm. Amb 28 anys. Exacte. Molt sí, jove. Sí. Sí, sí. Quina és la trajectòria prèvia del Moja? Com comença el Moja a tenir aquesta inquietud per la cuina des de petit, o estudiant a partir d'una determinada edat? No, va ser una miqueta per accident, no? Va ser un estiu que allò que busques feina, no? Per fer alguna cosa a l'estiu, quan acabes al col·le, no? Diguem-ne, a l'institut, no? Que acabes a l'estiu i dius, bueno, he de fer alguna cosa a l'estiu, he de treballar, no? I vaig començar amb un xiringuito de platja, no? Fregant plats, ajudant, fent... I, bueno, doncs el fet de veure cuina allà guisant i tal, i em va cridar curiositat, no? Dic, ostres, doncs feia crema catalana, feia flams, feia d'allò, i jo doncs l'ajudava i tal, i a partir d'allà, doncs, dic, ostres, tenia 15 anys, dic, doncs pot ser que l'any que ve me dedicaré a això, no? I me vaig apuntar a l'Escola d'Hostaleria de Cambrils i a partir d'allà, doncs, no he parat. Uh-huh. És a dir, va començar a fer flans en un xiringuito de platja. Sí, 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 sí. I després els estudis a l'Escola de Cambrils. I després, on ha estat? Després, abans de tenir el projecte propi del Terrat. Després he estat a França, he estat fent pràctiques, perquè mentre estudiem a l'Escola de Cambrils, doncs, tots els estius doncs, fent pràctiques a puestos, no? Doncs, estava enviant, en aquest cas, doncs, vaig estar a França, i en acabat he estat treballant a Barcelona, he estat a Madrid, he estat a Girona també, bueno, doncs, voltant per cuines i aprenent. Uh-huh. I què ha après? O què destacaria? De tot el que ha après, en destacaria alguna cosa en concret? O ha après d'algú dels mestres que ha pogut tenir en diferents cuines del país i de fora? Bueno, no ho sé, jo definiria d'una altra manera. Jo quan entro en una cuina intento aprendre coses que jo no en sé fer, no? O sigui, de totes les cuines que he anat trepitjant, mai copiar el que es fa en una cuina, no? Diguem-ne... Busco noves tècniques, noves maneres de fer i, bueno, doncs clar que aprens. En cada cuina té el seu funcionament, la seva organització, i de tot això doncs vas absorbent, no? I amb els anys doncs vas definint la teva cuina, què és el que t'agradaria fer i com t'agradaria fer-ho, no? Uh-huh. I com és la seva cuina? Ja ens ho ha explicat una mica al principi, però sí. És una cuina que va evolucionant, que va canviant, ha parlat molt de producte quilòmetre zero, no? Producte de proximitat. Com definiria la seva cuina? La nostra cuina depèn de les temporades 100%, no? Tant com de verdures o com de peix o de marisc, perquè hi ha peixos que hi ha ni poques que són molt bons, hi ha ni poques que no toca... I en les verdures el mateix, pues,
tenim diferents estacions a l'any, pues la nostra cuina gira a l'entorn d'aquestes estacions, no? Pues ara, per exemple, pues estem en un moment de carxofes, calçots, pues nosaltres sempre anem a aprofitar tots aquests productes que tenim a l'abast, no? durant aquestes temporades. Pues, per exemple, ara últimament hem estat fent un aperitiu en calçots, no? Pues de quina manera podem fer una calçotada creativa, no? Pues en el nostre restaurant, sense fer brases ni d'allò, pues, bueno, pues vam agafar i vam estar donant-li voltes. Vinga, va, fem calçots a la brasa, fem un tartar, fem una tartara de romesco, després fem un merengue cruixent de carxofes, amb un puré de mongetes, xips de carxofes, un consomé de carn a la brasa. O sigui, vam buscar la manera de fer una calçotada de començament fins al final. Mm-hmm. O sigui, el que serveix una calçotada, però tot a modo d'snacks. És una de les possibilitats. Sí, vol dir... Així entenc és com... que, clar, sempre està pensant, no?, en coses noves o innovadores, diferents una mica, originals. Ah, exacte, exacte. Partint del producte, pues, busquem ser pues, creatius i, molt important, que estiguin bones les coses, no?, que hagi gust, no?, perquè a vegades fem proves i no provem una cosa i dius, hòstia, això no ha funcionat, no? Però en el cas de calçotada, la veritat és que ha funcionat i a la gent pues, l'ha sorprès, no?, i això t'omple, no?, que diu, ostres, pues no m'esperava una calçotada... interpretada d'aquesta manera, no? Després de 4 anys al capdavant del Terrat, està clar que té reconeixements com aquest premi de la Guia Repsol 2022 que hem comentat. I està satisfet també després de 4 anys de la resposta del públic? Sí, molt content i molt agraït a la gent de Tarragona que ha apostat pel producte... Ai, perdona... Que ha apostat pel restaurant. Pel restaurant, pel projecte de restaurant. Bueno, també d'alguna manera ha apostat pel producte de qualitat, no? M'imagino. També. I que ens han apoyat durant aquests 4 anys i han omplit cada dia el nostre restaurant. Vol dir que si no tenim clients no fem res, si no tenim producte tampoc no fem res. Llavors, pues, molt agraïts i molt contents. Són 4 anys al capdavant del Terrat i per tant vostè ja té també aquesta perspectiva del dia a dia en una cuina, en un restaurant com el que comentem. Quina panoràmica veu de la gastronomia a Tarragona? En general? Jo crec que molt bona. Cada vegada estan a venda pues, restaurants de nivell que aposten pel producte i que volen fer coses diferents i jo crec que això és molt bo per la ciutat i quants més som, millor, no? Farem una millor oferta gastronòmica, atraurem més gent de fora, no?, que visiti la nostra ciutat i si hi ha bona gastronomia, pues, això sempre triomfa, no? Uh-huh. Vostè, els seus menjadors, observa que ve gent també de fora de Tarragona o bàsicament és públic local? Tenim gent de fora també. El nostre públic principal és local, però tenim gent de fora també, de Madrid, de Girona, de Barcelona, de Lleida... Uh-huh. Sí. A la ciutat ens falta una estrella Michelin? No hi puc dir això. Sí. Però vostè creu que ajudaria? O això és un reclam que no va més enllà de la publicitat que es pugui donar al restaurant i en definitiva també a la ciutat? Perquè, clar... Jo crec que tot ajuda, no? Però mai m'he volgut jo de fixar-me en un objectiu clar de dir no, vull això només. No, jo sempre he intentat de que disfrutem del que fem i com ens ho passem bé, no? I que s'arriba alguna cosa per lo que estem fent, com ha passat amb lo de la Guia Repsol, pues per mi seria més xulo, no? Que no estar cada dia pensant en lo mateix. Seria una mica d'angoixa, no? Estar, no l'obsessiones, evident. Una obsessió allà, no vull pensar això. I això, vull disfrutar del que faig, que ho faig cada dia i el meu equip també ho fa i s'arriba alguna cosa per això, doncs pues, molt contents i clar que portaria coses bones a la ciutat. Sí, però ja sí. No li pregunto fins i tot a nivell particular de vostè, sinó si creu que algun restaurant de Tarragona obtingués una estrella Michelin, això com a marca de ciutat ajudaria el conjunt de la gastronomia? Home, i tant. Clar. Sí, és un reclam gastronòmic i, i clar. La ciutat necessita algun esdeveniment gastronòmic, més enllà de la feina que fan vostès, els restauradors? Li aniria bé tenir algun... acte, alguna fira, algun certamen, alguna trobada... Ho hem parlat moltes vegades, això, i bueno, pues amb altres companys, i d'aquí a Tarragona pues, ha d'haver un congrés gastronòmic important i que dona a conèixer Tarragona cara a fora, no? I que porti gent de fora i que coneguin Tarragona, però, no ho sé, un nivell gastronòmic de nivell, no de fer una festa popular...
que és respectable, no? Que està molt bé, però que sí que durant tot l'any pues, ha d'haver-hi una data on es faci algo a nivell gastronòmic important a Tarragona i veurem a veure si... Ho han parlat, diuen. Ho estan parlant entre sí, vostès. Sí, ho vam estar parlant. I ho han parlat, per exemple, amb l'Ajuntament, amb Tarragona Turisme? Bueno, alguna cosa s'ha comentat, però directament amb Tarragona Turisme no ha hagut conversa d'això. En fi, estarem pendents d'això. En qualsevol cas, avui estem parlant d'aquesta capitalitat gastronòmica que dona restaurants com el Terrat del Moja Quash. Jo, per acabar, li demano doncs, això, que ens recomani algun plat que ens digui d'aquelles creacions que fa últimament o que ha fet últimament, de quina se sent potser més satisfet. És molt complicat triar un plat, perquè aquesta pregunta me l'han fet moltes vegades i jo sempre contesto el mateix. Tots els plats han d'entendre la seva particularitat, el seu gust. Des d'un porro pots fer un plat, no? Pots fer de diferents maneres. Llavors és complicat de dir, de tot el menú de degustació, triar un plat. Jo crec que cada plat té el seu, no? I tots per mi són... Són excel·lents i és com hauria de ser. I de cara a la temporada de primavera-estiu, què podem preveure de tastar de nou al Terrat? Està pensant ja en algun plat en concret? Sí, estem fent proves en aperitius, estem fent proves en entrants. En concret no et sé de res, hi ha moltes coses, llavors hem de triar, perquè hem fet uns quants plats i s'ha de fer una tria de tots aquests i de dir, pues, este sí, este no, i... I ja veurem, i també depèn dels productors, perquè ja a vegades com treballem en ecològic doncs és complicat. Hi ha setmanes que segons quins productes doncs no podem disposar. Qui fa les proves? El seu equip, m'imagino, no? Bueno, entre tots. O amb amics i familiars, també. Quants més som, millor, no? Més conclusions fa tastar les proves a molta gent. Jo tothom li foto cullera a la boca, no? De dir, a veure què et sembla això, i doncs, veus les reaccions de la gent, no? I si agrada, si no agrada, doncs... Quanta més gent tasta, pues, més seguretat no tens, no? Acabo. Entenc de les seves paraules que amb ganes de seguir, amb ganes de continuar innovant i amb ganes de portar el Terrat al màxim possible, no? Al màxim nivell possible. Sí, i tant. El que li deia abans, seguir disfrutant del que fem i que no pare. Molt bé, doncs moltes felicitats pel premi, per aquest reconeixement i que et sigui el primer d'altres que puguin arribar en el futur. Moja Quash, moltes gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies al xef del restaurant El Terrat de Tarragona, que com dèiem ha estat un dels guardonats a la ciutat, un dels dos guardonats a la ciutat amb aquest premi Sol de la Guia Repsol 2022. Avui parlant de gastronomia, el Bon Dia Tarragona.